Hola a tots, soc Andreu Salom, alcalde de l'Alcúdia. El Col·legi Sant Andreu Apòstol enguany participa en un projecte d'aprenentatge-servei titulat Sant Valentí Diocesà, en companyia de 45 col·legis diocesans més. Els mestres del col·legi m'han contat que els seus alumnes de totes les etapes educatives aprenen continguts curriculars en diverses àrees i assignatures i que estan organitzant una donació de sang per al proper dimecres 16 de febrer. La donació serà al centre parroquial en horari de 9:30 a 13:30 hores i de 16:30 a 20:30 hores. Hi ha que dir que cada dia es necessiten 650 donacions de sang a els hospitals, així que vos anime a tota la ciutadania alcudiana a que eixe dia doneu sang perquè els xiquets veuran reconeguda la seva iniciativa i, sobretot, perquè una donació de sang pot salvar 3 vides. Moltes gràcies i amunt Sant Valentí Diocesà.